Arribada dels primers 10 BRP nous. Com sabeu, el projecte Bombers 2025 té fixat l'objectiu de disposar de les dotacions de vehicles que permetin la resposta adequada als serveis. Una de les accions és justament la renovació de 92 BRP de la nostra flota de vehicles. Amb les proves i verificacions realitzades durant l'any passat sobre els dos prototips, al mes de novembre ja es va autoritzar la fabricació en sèrie de totes les unitats. A inicis d'aquest mes de febrer, un equip del Servei Tècnic i del grup de treball creat per aquest projecte amb personal operatiu dels bombers de la Generalitat es va desplaçar a la fàbrica situada a Utrera, Sevilla, per tal de realitzar les proves i assajos determinats al plec tècnic i poder rebre amb garanties les primeres 10 unitats fabricades ja en sèrie. Aquest mes de febrer, els primers 10 BRP nous ja han arribat a casa nostra. Sobre aquestes primeres unitats s'està acabant de preparar la formació que es realitzarà a tot el personal sobre el nou BRP. A partir d'ara, rebrem 2 nous BRP cada 15 dies, fins a completar el total de 92 noves unitats. Aquest any 2021 n'hem de rebre 40. Recordar que en aquest projecte han participat, a més del personal del servei tècnic, 32 membres del cos de bombers de parts de tota Catalunya, especialitzats en 3 matèries: hidràulica i instal·lacions, conducció i ergonomia i materials i dotació. Agraïm a tots ells l'enorme contribució al projecte i la feina feta. Des del punt de vista operatiu, la incorporació d'aquests vehicles permetrà als bombers de la Generalitat millorar substancialment la capacitat de resposta en els serveis.